Vostè sap quan va començar a emetre Canal 9? No, no ho sé. Que no ho sé això quan. Quoi? Pues exactament no recordo en este moment quan va començar, No recordo. Pues no sé seguro. Che, si lo tengo en la punta de la lengua, me cago en Dios. Hace más de 2 años, pero no sé exactamente cuándo. Pues lo menos 2 anys. Desde hace así como unos 3 años, ¿no? Pues 2 años, por ahí, más. El veig tots els dies, Des de quan? de fa pues, 2 o 3 anys. Sí. Quant de temps fa que es veu Canal 9? Almenys 2 o 3 anys, jo què sé. 2 o 3 anys serà, no? Farà aproximadament, calculo yo, que un año y medio. O por Nochebuena, más o menos, o por ahí, me parece que fue, una cosa así. Ara 3 meses, 4 meses? Crec que en octubre, no? Sí. Pues per un any. Ara a l'octubre farà l'any, el 9 d'octubre. El 9 d'octubre? Què farà, un any? Sí, bueno, en octubre. El 9 d'octubre, no? Veus? Vostè sap quan es va posar en marxa Canal 9? Clar que ho sé, ara fa un any es va posar en marxa. Canal 9 comença avui les seues emissions de proves. Els serveis informatius de televisió valenciana, que no funcionaran a ple rendiment fins el 9 d'octubre, s'han afegit al dispositiu preparat en esta ocasió a causa de l'aparició del fort temporal que sacseja... Canal 9 no va tindre un naixement fàcil. Un mes abans del dia previst per a començar les emissions, eixa vella coneguda, la Gota Freda, ens feia una visita matinera. El personal del Departament d'Informatius portava poc més de 2 mesos en la casa i només uns dies fent pràctiques en la preparació de notícies. A partir de les primeres pluges, els exercicis, com en la mili, es van fer amb foc real. És a dir, deixant veure a tots els valencians el resultat d'eixes primeres proves. La cosa no va anar malament, per a sorpresa de quasi tots, perquè la gran majoria del personal no havia treballat mai en una televisió. Hola, bon dia. Canal 9 Televisió Valenciana comença així un informatiu especial per a oferir-los els actes celebrats este matí amb motiu del Dia de la Comunitat Valenciana. La mateixa normalitat va presidir l'inici formal de les emissions el 9 d'octubre. Si alguna cosa sorprenia de la nova criatura era justament que no pareixia nova. No hi havia nervis, les imatges que entraven eren les anunciades, l'idioma utilitzat era el de casa i la pantalla no es quedava negra. Una cosa que en el seu moment potser no es valorà, però que mesos després altres televisions acabades de néixer s'han encarregat de demostrar que no era tan fàcil. Un mes després de l'inici de les emissions, el periodista de 24 anys, Germà Royo, entra a cobrir el seu torn de bon matí i es troba amb una pregunta a boca de canó. Tens el passaport en regla? Minuts després, volava cap a Berlín per contar als valencians el fet més important de l'últim mig segle. El poble alemany mossegava el mur de la vergonya i començava a fer canviar la història mundial. Seguirien Hongria, Txecoslovàquia, Romania i la mateixa Unió Soviètica. I en tots els llocs han estat les càmeres de Canal 9. Si algú pensava en una televisió que només es miraria el melic, es quedava despagat. El món ha canviat des que existís Canal 9 i Canal 9 ha sabut adaptar-se a les circumstàncies. Fins a que caiguen els vells dictadors. Des de Praga, Josep López, Canal 9. Des de Budapest, Maria Lluïsa Colominas, Canal 9. Des de Managua, Manolo Jardí, Canal 9. Des de Tòquio, Vicent Palací, Canal 9. Des d'algun lloc, del Mar Roig, Òscar Martínez, Canal 9. Des d'Helsinki, Remei Blasco, Canal. Des de Bogotá, Ferran Bellón, Des de Moscou, Jesús Martínez, Canal. Des de Constança, Joan Antoni Blai, Canal. Des de Río de Janeiro, Vicent García de Vis, Canal. Des de Bologna, Remei. Des de Dublín. Des de Zagreb. Des de Malta, Joan. Des de Santiago de Chile, des de Washington. En Parpons, Canal 9, Roma. La cobertura de la informació internacional no ha comportat l'abandó de l'actualitat local.
Els servicis informatius de Canal 9 han fet la major cobertura mai coneguda del territori valencià. Les notícies dels nostres pobles han ocupat un lloc destacat en totes les edicions de Notícies 9. Canal 9 ha donat treball a desenes de modestes empreses de vídeo de tota la comunitat per a cobrir comarques on pràcticament mai no havien vist una càmera de televisió. A més, Radiotelevisió Valenciana té delegacions permanents a Alacant i a Castelló que un any després continuen creixent en la seva dotació de persones i màquines. De moment, i mentre s'esperen noves ampliacions, Canal 9 té també corresponsalies a la capital d'Espanya, Madrid, i a la capital europea, Brussel·les. Ja és difícil que el micro de Canal 9 no estiga enmig de la jungla de cables que solen acompanyar les notícies importants, sobretot quan afecten directament la comunitat valenciana. Canal 9 és més que una televisió. És també una cadena de ràdio que té emissores en les 3 capitals valencianes. La ràdio autònoma començà les seues emissions una setmana abans que la televisió i des d'eixe moment ha emès les 24 hores del dia. En la seva programació es combina la informació amb l'entreteniment, l'esport i la música. Ara, un any després, Canal 9 Ràdio enceta una nova programació amb l'objectiu de consolidar el seu lloc dins de l'àmplia oferta radiofònica valenciana. La línia escollida passa per la presència en directe allà on estiga la notícia i la potenciació dels espais oberts al debat i la reflexió. Tampoc no ens hem perdut d'eixes imatges que apareixien de sobte a l'altre cantó del món. A l'edifici central de Canal 9 a Burjassot es reben 2 agències internacionals de notícies i una cadena nord-americana que emet informació les 24 hores del dia. Per esta via hem pogut veure imatges com estes.
Totes aquestes imatges que arriben de tantes maneres diferents es processen a la seu central de Canal 9, on es converteixen en notícies de només un minut per terme mitjà. Un sofisticat sistema informàtic i un equipament electrònic que es troba entre els més avançats d'Europa fan més efectiu el treball dels professionals. De tot això, l'espectador no veu més que el resultat final. I si a Canal 9 poden arribar imatges de qualsevol part del món, també es pot enviar a qualsevol part del món qualsevol imatge. El senyal de televisió només es desplaça en línia recta. Per salvar la curvatura de la Terra, les ones són enviades a l'espai amb precisió milimètrica perquè reboten en satèl·lits que actuen com un espill. Això mateix passa quan es pretén que Televisió Valenciana arribi a totes les comarques de la comunitat, una de les més muntanyoses d'Espanya. El senyal es distribueix principalment des de la Serra d'Aitana a Alacant, el Vedat a Torrent, el Bartolo a Castelló i el Montcaro al sud de Tarragona. Però perquè els pobles més amagats puguen veure Canal 9, s'han hagut d'instal·lar 40 antenes més. A hores d'ara, només queden unes zones molt reduïdes on no arriba la nostra programació. Tot això està molt bé. Podem rebre imatges en directe des d'Austràlia o el Pol Sud. Però què passa amb ciutats tan a prop com Sevilla o Bilbao, on no tenim delegacions ni funcionen les agències internacionals? Allí entra en joc la Federació d'Organismes de Radiotelevisió Autonòmics, o per fer-ho més curt, la Forta. Les 6 televisions autonòmiques que funcionen actualment a Espanya componen a efectes pràctics una cadena. Canal 9, Televisió de Galícia, Canal Sur, Euskal Televista, Telemadrid i TV3 conserven la seva independència, però intercanvien notícies i programes. La unió fa la força, diuen, i en este cas, la unió fa la forta. La Federació de Televisions Autonòmiques cobreix un territori on viuen més de 27 milions de persones, un 70% de la població espanyola. La Federació mou vora 90.000 milions de pessetes a l'any i dona treball directe a més de 4.000 persones. A partir del dia 1 passat i fins a l'abril vinent, la presidència de la Federació correspon al director general de Radiotelevisió Valenciana, Amadeu Fabregat. El major i més recent èxit de la Federació d'Autonòmiques ha sigut aconseguir l'exclusiva de la Lliga Espanyola de Futbol per als pròxims 8 anys. L'acord ha costat 54.000 milions de pessetes, una xifra que pot espantar a primera vista, però que cal dividir entre 8 anys i 6 televisions. A més, la resta de cadenes ha presentat immediatament ofertes per a comprar encara que siguen els gols de cada jornada. La publicitat s'ha volcat també i ha fet que, en definitiva, les televisions autonòmiques hagin fet un bon negoci. Abans de l'acord, vigent a partir de la temporada que acaba de començar, els espectadors de Canal 9 han tingut també futbol, amb especial atenció als equips valencians. Tota la trajectòria del València en la UEFA durant la temporada anterior l'hem vista en directe. Esperem que enguany arribi més lluny.
el Castelló ja aparegué les emissions en proves amb el seu partit davant el Real Madrid. Després l'hem vist davant el València, el Múrcia i el Betis. Però també els altres equips valencians han estat presents en la programació esportiva de Canal 9. Els seguidors de l'Elx han pogut veure el seu equip per televisió, com els de l'Hèrcules i el Levante. A banda de les transmissions en directe, els programes esportius han arreplegat tota l'actualitat. Minut a minut, els diumenges i temps de joc entre setmana s'han ocupat sobretot del futbol, però també de qualsevol altre esport. Estan a per totes, els germans sarassols estan a per totes i no volen deixar perdre ningú 15 i volen fer-se amb el campionat. Fins a l'aparició de Canal 9 mai no s'havia vist per televisió una partida sencera de pilota valenciana. Molt bé la volea de Josep Maria, però atenció, quina pilota ha restat. El 21 d'abril, el trinquet del Surdo de Gandia era l'escenari d'este dia històric per a un dels pocs esports autòctons dels valencians. Sarassol, està impressionant, Sarassol. Abans i després d'eixe dia, la pilota ha tingut un tractament especial a Canal 9. Molt bé. Però no ens hem limitat a les nostres coses. Hola, bona vesprada, saludem des de Parece, ja veuen el panorama... Televisió Valenciana ha estat present en les grans cites esportives al llarg d'este any. Maria Dolors Banyón va seguir el Giro d'Itàlia de cap a cap i es va donar informació diària del Tour i de la Vuelta a Espanya. Més de 50 partits de bàsquet entre l'ACB i la NBA han passat per les pantalles de Canal 9. Hem estat a Wimbledon i a Nova York per oferir els millors partits del tennis mundial. Avui la pluja ha sigut el gran protagonista en la jornada de Wimbledon. Un dels punts culminants de les transmissions esportives va ser l'estiu passat els Jocs de l'Amistat celebrats a la localitat nord-americana de Seattle. El Departament d'Informatius de Canal 9 Televisió Valenciana també ha prestat una atenció més àmplia als grans temes de l'actualitat. L'Espai Dossiers ha oferit reportatges de mitja hora sobre temes com la revolució a Romania, les eleccions a Nicaragua i al Perú, els canvis democràtics a Hongria i a Xile, la intifada palestina o els accidents laborals a la Comunitat Valenciana, per posar només uns exemples. Les nostres unitats mòbils s'han desplaçat allà on les festes populars congregaven milers de persones al carrer. La Madalena de Castelló, les Falles de València, els Moros i Cristians d'Alcoi i les Fogueres d'Alacant han sigut 4 d'aquestes transmissions festives que a vegades han arribat també a molts punts d'Espanya gràcies a la Federació de Televisions Autonòmiques.
I quan no s'ha donat en directe, els equips de Canal 9 han estat també allà on hi havia festa, especialment al llarg de l'estiu. Un mini-espai, a la fresca, ha recorregut de nord a sud tota la comunitat valenciana perquè tots els valencians coneguen com s'ho passen bé en cada poble. Quina és la cara més coneguda de Canal 9? 5.000 pessetes, si ho encerta! Bé, no, millor ho deixem estar o ens quedarem sense pressupost per acabar l'any. Perquè hi ha una persona que ja no pot menjar-se una paella en cap lloc sense que el reconeguen encara que es disfresse de fada. És ell, el Montli. 5.000 pessetes! Sense necessitat de pagar drets per copiar idees d'altres, sense striptease ni viatges a la lluna, Joan Montleón ha fet un concurs en directe i multitudinari. Ara, desagraïda que és la direcció d'esta casa, l'han condemnat a treballar més esta temporada. Però el Montli no ha sigut l'únic que ha repartit premis en Canal 9. Pere Miquel Campos ens ha fet jugar cada setmana a l'1 de 5, amb el cotxe com a premi gros. Lídia Arenós, a les 2 de cada dia, ha fet patir un bon grapat de concursants, també en directe, encara que és ben difícil patir quan es té davant una dona com Lídia. En només un any, Canal 9 ha multiplicat per 3 les hores d'emissió i ara ja és la televisió autonòmica que més programació ofereix al seu auditori al llarg del dia. Les emissions començaren ara fa un any amb 6 hores diàries. En estos moments, obrim a les 10 del matí per tancar molts dies passades les 2 de la matinada. Per aconseguir-ho, s'ha tret el màxim rendiment de l'equipament tècnic del Centre de Producció de Programes de Burjassot. A banda, s'ha concertat amb empreses valencianes del sector audiovisual la coproducció d'altres espais i, naturalment, s'ha comprat material produït dins i fora d'Espanya. En xifres redones, pràcticament la meitat de les hores de programació de Canal 9 han estat cobertes per programes fets pel mateix Canal 9. L'altra meitat es compon, fonamentalment, de pel·lícules i sèries típiques de televisió. Entre els programes de producció pròpia, l'estrella de les nits ha sigut el Talcom Show, un espai de varietats, però on han desfilat els millors. A eso hemos venido a cumplir con Televisión Valenciana. ¡Gracias! Saben aquell que diu que es troben dos amics i un li diu a l'altre, diu, oye, diu, ya he encontrado trabajo. Diu, sí, diu, ¿dónde? Diu, en Castellón. Diu, ¿de qué? Diu, de La Plana. Los puse a secar en la conferencia y di la conferencia en calzoncillos. El que s'escandalitzi tu que es foti, què vols que t'hi digui? Buen género, ¿sabes? Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Estoy molt content de fer uno de los primers programas de la nova televisió, el Canal 9. Un niño con mucho talento. Diu, ¿de qué? Diu, de La Plana. Son una lata espantosa, no se acaban nunca, te quitan un tiempo enorme. Pues, ¿qué te voy a decir? En televisión no se va a decir lo que uno sueña de verdad. Tanto su voz, su vista fascinadora, su palabra seductora y el amor que negó a Dios. Soy muy trasto.
¿Pero quién lo ha dicho? Hay quien parece una rosa, siendo un cardo borriquero. Somos tan mediterráneos. Eso es verdad, ¿eh? Eso es verdad. De què ris? Me dona molta alegria que precisament quasi en el meu barri estiga una televisió com la televisió esta. My baby don't care for shows. My baby don't care for clothes. My baby just cares for me. My baby don't care for cars and races. My baby don't care for high-tone places. Liz Taylor is not his style, and even Lana Turner's smile is something he can't. Amb l'arribada de l'estiu, Canal 9 es va posar el vestit de bany i va portar els programes allà on més fresqueta feia. Pai Pai ha recorregut les nostres platges amb una de les unitats mòbils més completes que hi ha en este país. Festiu 90 ha portat a un hotel de Torrent les millors atraccions de l'estiu per a nosaltres i per als espectadors d'altres televisions autonòmiques. Segur que als més joves tot això els sona vell. Bé, per a ells també hi ha hagut en el primer any de Canal 9 un programa ara ampliat. Es diu Graffiti i per ell han passat sobretot els grups d'ací. D'entre els programes de producció pròpia, hi ha un que cal destacar pel fet d'haver rebut un premi internacional. L'organització que agrupa les televisions regionals d'Europa ha seleccionat entre tota la producció televisiva espanyola el reportatge Lluny de l'Arcàdia de la sèrie Oficis i Beneficis. Amb guió de Vicent Andreu i realització de Ramon Marcet, el programa va quedar segon en la final europea. Si Oficis mostrava persones, llocs i paratges, ens ha fet conèixer millor les nostres terres. En Menjar i Viure, l'atenció s'ha centrat en els plats típics de cada comarca. Valencians que van ser famosos han tingut el seu lloc en Fulles Grogues. I la gent del carrer ha pogut donar la seva opinió en l'espai Vostè parla. La modernitat més rabiosa, la cultura més d'avantguarda, s'ha mostrat en l'espai Enquadres.
I cada dia Cati ens desitjava bona nit, unes vegades des del bany, altres des del menjador o des de llocs d'allò més estranys. La llei de creació de la radiotelevisió valenciana estableix que una de les seues finalitats és promoure les indústries audiovisuals valencianes. Tant en informatius com en programes s'ha donat treball al sector privat. Així, una empresa de vídeo ha reproduït part de l'estació de València perquè Josep Vicent Marquès es trobara amb personatges coneguts de la vida valenciana. Una altra empresa de vídeo ha realitzat per a Canal 9 un recorregut pel panorama musical valencià. El resultat es diu Solfa íntima i entre els seus encerts cal assenyalar el programa que va tindre Bruno Lomas com a protagonista pocs mesos abans de la seva tràgica mort. Els successos que han commogut la societat valenciana han tingut també el seu espai a Canal 9. Més enllà de la informació puntual subministrada per les diverses edicions de Notícies 9, el programa Crònica Amarga ha analitzat el com i el perquè de casos com la desaparició del xiquet de Petrer. Els xiquets estan entre els espectadors més fidels d'una televisió i són també el grup que es troba més indefens davant possibles influències negatives. Televisió Valenciana ha escollit per a ells dibuixos d'acció, però on destaquen la dignitat humana i la solidaritat entre els pobles. Tintín, Popeye, Els Guardians de la Galàxia i a partir d'ara els Fraggle cobreixen les vesprades de Canal 9. Sempre en valencià perquè el futur de la nostra llengua està en les noves generacions. Esta temporada els xiquets estrenen el primer programa infantil fet a la comunitat valenciana, a la Babalà. Als adults, moltes vegades, tampoc no ens agrada pensar massa i volem, com els xiquets, perdre'ns en històries que no ens recorden per a res la vida diària. Quina és, si no, l'explicació de l'èxit de sèries com Dallas si ací no hi ha pous de petroli? Per què agraden tant els folletons sud-americans com Esclava Isaura o Tu o Nadie tan patidors ells? Una cosa semblant passa amb Hospital, una sèrie que potser no tindria èxit en cap centre clínic, però que ha tingut tot el suport de les persones sanes. Com també ha triomfat Bellesa i Poder, una telenovel·la del més pur estil. En Canal 9 hem tingut també algunes sèries angleses, d'ixes tan ben fetes i tan divertides. Sí, Ministro ha agradat especialment als funcionaris i tot el món s'ha quedat penjat dels casos de Sherlock Holmes o de la senyorita Marple. I com no, en Canal 9 hem tingut també la reposició de sèries inoblidables que són tot un símbol d'aquells primers temps quan no hi havia més que un televisor per escala i tots els veïns s'ajuntaven amb els seus entrepans a casa del veí ric. Si no vols banyar-te, no vagis al riu. El doblatge de pel·lícules és una activitat que no existia a la comunitat valenciana fins a l'aparició de Canal 9. Les escassíssimes empreses que ja hi havia i les creades al caliu de la nostra televisió s'han esforçat al llarg d'este any a aconseguir que la veu valenciana dels grans actors siga l'adequada. És a dir, si no t'agrada el procediment, no robes bancs. Te vaig dir que no la tocares mai més.
Continuar dirigint oficis en lloança i adoració. Cantava cançons, estirava la maca i venia a cantar. Tota la porqueria que s'obre en el món ve a parar a este país. Veu Coca-Cola, mira la tele... S'ha de tindre valor per anar. A on? A la selva. Començarem des de zero. Oh, Ali. Canal 9, en només un any, s'ha situat ja com la segona televisió més vista en les 3 províncies. Segons les últimes dades, que confirmen les de mesos anteriors, la primera cadena de televisió espanyola manté per ara el primer lloc en la classificació amb un 45% dels televidents valencians. Canal 9 continua pujant i es consolida en la segona posició amb un 21%. És a dir, un de cada 5 valencians veu habitualment Canal 9. En tercer lloc, a més de 5 punts, se situa la segona cadena de televisió espanyola. Ja molt lluny venen les altres. Això vol dir, a més, que som una de les televisions autonòmiques millor acceptades. Ens guanya, és de veres, Canal Sur, que veuen habitualment un 30% dels andalusos, però els segons som nosaltres. L'èxit popular de Canal 9, la més jove de les televisions autonòmiques, no s'ha aconseguit només a base de diners. Som la televisió amb els pressupostos més ajustats de totes les que hi ha a Espanya, públiques o privades. L'experiència dels altres ha servit per a evitar despeses sense perdre qualitat. Per exemple, l'equipament tècnic de Canal 9 és el més avançat i, per tant, el que menys personal necessita per a fer-lo funcionar. Però els baixos costos de Canal 9 s'aconsegueixen, sobretot, fent funcionar al 100% les instal·lacions al llarg de tot el dia i bona part de la nit. La immensa majoria dels programes de Canal 9 s'han fet a Canal 9 i per personal de Canal 9. Així, es fa possible que Radiotelevisió Valenciana funcioni amb només 8.200 milions de pressupost anual. D'eixa quantitat, vora 2.800 s'obtindrien de la publicitat. Per tant, ens toca pagar enguany 5.261 milions de pessetes per mantindre la nostra televisió. La xifra pareix molt gran, però si la dividim entre els vora 4 milions d'habitants que té esta comunitat, resulta que cada valencià paga no arriba a 4 pessetes diàries per a mantindre Canal 9. Hem complit un any i el balanç no sembla roïn del tot, però l'assumpte no ha fet més que començar. La competència és cada volta més forta i el públic valencià té dret que la seva televisió millore dia a dia, ja que la manté amb els seus impostos. La nova programació, ja ho han vist al llarg d'estos dies, ve pleneta de novetats. Han començat ja algunes de les sèries que es faran famoses esta temporada. Magnum és la història d'un detectiu dur com a professional i tendre en el fons de la vida privada. Stingray és un investigador més dur encara que ens arriba el diumenge a la nit. I del túnel del temps viatja cap a nosaltres el senyor Spock i el mateix Elliot Ness. Els xiquets tenen 2 sèries de primera. El dissabte, Tortugues Mutants. I el diumenge, Dinonautes. Entre les pel·lícules que veurem els pròxims mesos està, per exemple, L'últim tango a París. Gandhi. La nit dels morts vius o la dona del tinent francès. Entre els programes de producció pròpia, un nou concurs, Tria 3, aspira a fer-se l'amo de les nits del dimarts.
divendres, Inés Ballester porta l'espectacle a Canal 9 amb el nou programa Les 1001. Salvador Barber, el popular presentador de Talcom Show, contarà tots els secrets de la nit en el Rialto Bar. Pere Miquel Campos entrarà a les cases dels famosos per posar ixa miqueta de xafardeig que és fonamental en la vida. Els xiquets tenen ja un programa fet ací i els joves disposen ara de 2 grafiti a la setmana. El Montle ha estrenat un nou decorat i ha allargat el seu show amb més premis que mai. I els informatius, per descomptat, continuaran portant les càmeres de Canal 9 allà on estiga la notícia, siga a Borriana o a l'Índia. Només esperem que vostès, que són l'única raó de l'existència de Radiotelevisió Valenciana, continuen passant-ho bé amb nosaltres per a complir, junts, molts anys més.